El primer aniversari del nostre hospital m'ha convidat a mi per fer la cruella. D'aquest acte, un cop hi ha parlat el senyor alcalde i el senyor director, que ha estat molt bé, molt bé. Sou un públic magnífic, de debò sou el millor públic de la Catalunya. Sou un orgull per Catalunya, que mereixeu la independència. Penso que han fet bé de convidar-me a mi, perquè jo sóc un malalt de tota la vida. De sempre he estat malalt, que jo me'n recordi. No us ho creureu, eh? Però ara mateix em trobo més malament. Si encara sóc viu, és gràcies als hospitals i gràcies als metges. I a mi m'ho diria potencial, que és estupendo, no? Gràcies també a la labor que feu, entre tots plegats, per la sanitat que hi ha. I intentaré riure una mica, perquè també és una teràpia. No sé si a aquest hospital hi ha una sala per viure. Encara hi és. Diria que hi ha una sala per viure, però encara no ho pot anar, però sí que ho diguem. No ho veig a les enfermeres allà, i en algunes boges. No, però sí que la teràpia de vida, perquè és molt necessària. És molt convenient, és el que més necessita tothom. Hauria de vendre en el merda d'oina. Posi'm 3 quilos de vida. Tot això se sent bé, eh? A part d'això, m'agrada molt el seu lloc. Sí, ja m'he dit el seu lloc. Sempre m'ha agradat el seu lloc. He vingut a fer teatre moltes vegades. M'he passejat pel Firal, a la Fageta, als Montans, he vingut als museus, al Museu de la Passebre. És un lloc que m'encanta. He conviscut amb molts amics. Vull dir que, esclar, que ens coneixem tota la vida, nosaltres i jo. Els més grans, encara més. Els més joves, no tant. Però aquí hi ha gent que fa 30, 40, 50 anys que em segueixen. Mira, allà hi ha una senyora que em fa 80. També és una exagerada. Però també, i els més joves, però ens coneixem. M'heu vist a la tele, de fa molts anys, m'heu vist al teatre, em sentiu per la cine. Vull dir que sempre hem anat creixent junts. I a mi ja m'agradava venir a Olot, si ja sóc gran de viure a aquest hospital, allò... ja ho esteu passant una mica, eh? En una ocasió com aquesta encara m'agrada més. Per un malalt professional com jo, aquest és el lloc millor on podia estar. Esclar, perquè jo sóc un client potencial, vaja, no un potencial, no, de tota la vida. Perquè jo, com el meu amic Budi, com deia el senyor director, que és un actor de cine, que no sé per què, que parla com jo, amb el Budi Allen, sóc hipocondria. No sóc. No, però cada vegada que tinc una mica de tendresa, jo em penso que és molt gran. I és clar, ja vaig corrents al metge. Però és que, esclar, és que no tinc salut. Tot em fa mal, i és veritat, tot em fa mal. Jo ja sé que a la meva edat, esclar, el que no et fa mal és que ja no funciona. Però jo encara en tinc ganes. No, jo ho dic de bo, eh? I sóc gran, eh? Però jo encara en tinc ganes. Però no me'n recordo de què. Però esclar, de tot em fa mal, sóc una persona de molt poca salut, jo, de tota la vida, ja, quan vaig néixer, jo estava bastant bé. Vaig néixer, tenia salut. Però esclar, vaig començar a anar al metge i al hospital, em van començar a treure coses. Primer em van treure les glàndules, llavors les treien a tothom. La meva mare va dir, si no les ha de fer servir, que li treguin. Ja em vaig quedar esgarradet. Llavors em van treure l'apèndix. Després em van treure un tros de cul perquè tenia una fístula. Em van treure els queixals. Esclar, si van treguent, ja és que em quedarà tan poca cosa. I a raó de totes aquestes coses que et treuen, he quedat, doncs, esgarradet, malalt. De seguida em fa mal tot, no sé vosaltres, però a l'esquena em fa un mal tremendo. Vaig anar al metge i em va dir que m'havia sortit un os a l'esquena. Les cervicals, abans em deien mal de coll, però ara la tècnica em diuen cervicals. Va, al metge et posa que era pollerina així, que va estar tot el dia així, que no pots fer així, només pots fer així. I el govern vol que fem així, també no em surt, i acabaré imputada jo. I si vas baixant i vas rumiant tot i et fa mal tot el cor, el cor no em fa mal, però és que ni me'l sent. No ho sé si no me'n van posar. L'estómac,
l'estómac, que ataca l'estómac, sí que pateixi molt de l'estómac, i ara que menjo poc, eh? Menjo ben bé, res, com un pajarito. Doncs, mira, no lo diria, no lo diria, no lo paga. La metge em va dir que si el resto dos dur com el d'un constructor de pisos. Sí, vostè menja una rajola i caga una hipoteca. El metge també se m'ha fet gros, el metge em va dir, però que és diputat, vostè. La panxa em fa mal, a mi em fa mal, ja sé que no posa el metge. Diu, si em fa mal la panxa, i em va dir, no, es diu l'alcohol. Ara es diu l'alcohol. Ja em pensava que era un senyor, doncs no. Ara fa mal el cor. I vostè té un colon irritable. Ara té un colon irritable. Diu, oi, i molt irritable, eh? Diu, té tan irritable que sembla del PP. Va dir, si vas baixant, que un salto, que tros molt salto. No, perquè el metge em va dir que si anava bé que no el toqués. I diu, va, que fa mal. Però jo crec que, esclar, amb gent com jo, crec que el millor que es pot fer és portar, promocionar i crear nous hospitals, i tant que sí. Home, això, jo soc una mà dels hospitals. Jo, el que més m'agrada són els hospitals, això, quan he vist aquí, mare de Déu. Jo quan viatjo per aquests mons, que vas a la ciutat, no diré que vull saber és on és l'hospital. En canvi, els hospitals és una manera, els hospitals, hi ha tranquil·litat, hi ha retratat, hi ha silenci, sí, està molt bé. Bueno, si de vegades estigués sent algun crit. L'altre dia vaig anar a visitar la meva sogra, que és una dona ja gran, que l'estimo, tal, però una dona gran, menja, només li queda una dent, però com li treballa? Ja té, no vol presentar, és un antipico, i ara li ha fet la mania que no m'ho pagarà la casa. Que he dit que si en 100 anys no li ha passat res, ara morirà o hem pagat un altre. I jo vaig anar a la sort que tenia allà a l'hospital i el senyor del costat, uns crits, senyorita, si m'ha caigut la sonda, si m'ha caigut la sonda. I la sonda i uns crits van anar a l'enfermera. Què li passa? La sonda se m'ha caigut. Però d'on? De què som? Va del pito. I de buscar-li això, diu, si la tira té un puesta, si el pito no té un llet. I diu, sí, no lo tengo, mi no lo tengo mal, i esta sonda què és? Diu, esto es el hilo del mando de la tele. Però l'hospital és un lloc que s'està molt bo, s'està molt bé, entres a l'hospital, no sé si d'aquí, però vaja, en el meu, no et deixen caminar enlloc, que si no et parles de cadira de rodes. Et vas a tot recop, que cadira de rodes et va portar a tot recop. L'altre dia un amic meu li va dir a la infermera, partim a la sala d'audiències, aquí va fer porta amb el quilòfon, i la infermera li va dir, escolti, el metge m'ha dit que el porti el dipòsit i jo el porto. Va passar això. Sempre hi ha coses que puc explicar, però bé, l'hospital és la millor semblança d'entén els seus ciutadans. Està que si anéssim els... l'hauríem de promocionar, l'hospital, però està imaginant quan estem malalts. Hauríem d'anar quan estem bons, visitar-nos, veure-nos, perquè a més, des d'aquest que tenia aquesta pressió, hauríem d'anar. Però això, quan estàs malalt, hi ha arribes a l'hospital que no tenen que eres, està de relaxar, que saps que no hi ha, et porten allà a l'hospital. Mira, a mi l'altre dia, em vaig a llevar, vaig al bany, estava sentinant-me, llavors arriba la meva dona, la meva dona es mira al mirall i m'anava dient sola. Un metge que era gorda i lletja. Un metge que jo no veia res. I m'anava dient un metge que era gorda i lletja. Jo no veia res. I era un pet xipell, al final em diu, digue'm alguna cosa per animar-me. I vaig dir, carai, reina, la vista la tens perfecta. Però és això, jo passava a tirar, i de cop i volta, em trobo una piga aquí, i mi mare de Déu, una piga, i em va sortir una piga, ui, vaig a trobar la mare de Déu, i la piga ja em va, i va, si, ai, estic bé, i tot el punt de la costellada i el meu fill allà al sol que no m'haig posat perquè ja s'ha anat. Ara ja aniré per
Miri, li dono ara al cirurgià. Què dius? El cirurgià, ara m'han de treure un altre tros, és que no ho puc. Ja està, perquè és clar, anomenar un cirurgià a un hipocondria és com, no sé, és com parlant amb Rajoy de la independència. No, què faig? No. Però, bueno, llavors em van haver d'ingressar, i vaig a l'hospital, la senyora aquella em diu, com se diu? Jo què sé. Però dic, no, digue-li tu, com a mi. Llavors em diu, ai, que vostè em conec. Ai, quina gràcia! Com a la lleia aquella, la gràcia. Quina gràcia! Ai, si oi que tota la vida que l'he vist, vostè és el Paco Morant. Thank you.
metge i em va dir que follar era dolent i vaig deixar d'anar al metge. Menys els peus pares ho curen tot. Ho curen tot. Jo per dir això és per 3 cèntims i res més. I quan ja tenen dentics, acostumes a les medicines, i ja quan estàs fit de medicines, que en prens 20 o 30 cada dia, jo si quan et prenem, vostè treballa, vostè en deu prendre moltes, també vostè com jo, prens 20 al dia, medicines, i quan ja estàs ben acostumat a les medicines, llavors te les fan pagar. I quan ja no funcionen les pastilles, t'envien a la medicina alternativa. La medicina. Sabeu què és la medicina alternativa? Sabeu què és la medicina alternativa? Són herbes. Herbes, herbes. Ja ho deien abans. Si et fa mal, tot et herbes. Sí, però les fas posar les herbes. Però està el tomillo i la farigola. I treure ni la mata pel buc, que no podem tenir ni els trobats. Deia aquestes manies que agafen els metges, aquestes manies que està a prendre la pressió, està a prendre la pressió, cada dia, vostè està a prendre la pressió cada dia, clar, cada dia és un euro cada dia. A mi per treure'm un euro, l'havien de pressionar molt, eh? I ara el treu cada dia a base de menjar, eh? I aquesta mania s'ha de primar, perquè s'ha de primar, perquè s'ha de primar, perquè s'ha de primar. A mi el metge em va fer primar tant que ni em trobava. Home, el dolor sí que se me'n va anar. Sí, el dolor se me'n va anar. Però se'n va anar perquè no va tenir un costum fitar-se. Tinc un amic pobret, li vam fer rebaixar la panxa. Un amic que s'havia fet una panxa grossa així, de tots aquests anys del Barça. I li vam dir, sàpiga, aquesta panxa, sàpiga, aquesta panxa. I li vam treure la panxa, això d'aquí li va quedar pla. Pla! Ara li va sortir gepa. Doncs l'altre havia d'anar a ratlla. Aquestes coses són coses que són dels nervis, tot això. Tots aquests mals que vostè sent, això, nervis, això són els nervis. Els nervis que fiquen per tot arreu. Diu, i això, jo sol, això no ho puc curar. Això hem de ser entre tots dos. Això hem de fer entre tots dos. Vostè ha de fer un esforç. Jo també he de fer. Jo ara li acceptaré una cosa, però quan vegi pres, vostè s'ha de fer. Vostè ha de fer un esforç. Això hem de fer entre tots dos. Jo també he de fer entre tots dos. Això hem de fer entre tots dos. I tant va dir entre tots dos, al final, la visita, quan va dir estant la visita, jo vaig dir, escolti, jo li donaré la meitat. Oh, perquè és que em va dir entre tots dos, jo m'he de tocar. Aquesta mania que tenen, que agafen els convents, agafen aquesta mania, que tu tens manies. I que tu tens manies. Ja va dir, jo, perquè vostè són manies, que vostè fa bona cara. Bona cara, mare, diu bona cara. Que són manies, que fa bona cara. Jo la cara ho diré, que aquí. Va per la cara, per la cara, un dia pensant-me, escolti, vostè ha anat mai al cementiri? Ha vist tots aquells retratos que hi ha allà al cementiri? Tots feien molt bona cara. No els puc veure ara. Res, home, res, que jo el que veig és que cada dia que passa és un dia més que tinc, i cada any que passa és un dia més que tinc, i no ens troben res, i que vam passar molts anys, i ara veureu com d'aquí 30 o 40 anys jo un dia faré que t'atraca. I llavors tots ara m'ho deixen fer amb la gent. No sé què m'entens. Llavors la gent dirà, potser sí que tenia el mal anim. Ja me'n recordo la meva dona, sempre em diu que no em cuido, que no em cuido. Moria 100 anys i encara dirà com que no es cuidava. Això que us deia de ràpid, res, no, és que és una mentida que vam anar tan malament com en Trom, estigui tan bé com estic. I ara us diré un secret. Demà, m'han de fer un examen d'orina. I no he estudiat res. És evident que això era un altre temps. Avui dia tot això no passaria. Avui dia és molt millor. I la gent se sent molt més atesa i és veritat.
no potser un 100%, que sembla que la gent és molt criticaire, però més d'un 80 de fa 10, 20, 30 anys i tant que sí. Això fa 30, 40 anys, això que estem fent aquí, aquest espai, aquesta sanitat, no la podíem ni somiar. Ni somiar. I això és molt d'agrair i és molt important per nosaltres. Avui dia anar a l'hospital és seguretat, és salut i esperança de vida. És que si no, no hi aniríem, eh? Us aviso, eh? I escolteu, passant plens als hospitals. Això ho dic, van bé, eh? I de vegades, que hi ha gent ben sana, eh? Que n'hi ha molts que van a passar el rato, eh? Ja ho sabeu, vosaltres, que n'hi ha aquests malalts que van a passar el rato. Però, bueno, això és una meravella que sigui així. El progrés de la democràcia, la consciència sanitària de les nostres institucions i la gran i bona tasca de molts i molts professionals han fet de la nostra sanitat una de les millors d'Europa. I aquest hospital, com tants altres del nostre país, ho corroborarà. Com a ciutadà d'aquest país, d'un país que vol ser lliure i serà lliure, si vol, que com deia el poeta d'aquesta terra, que vol ser més neta, més sana, més noble, més culta, més rica i més feliç, com a ciutadà d'aquesta futura Catalunya més neta, més sana, més culta, més rica i feliç, us dono les gràcies.